Hola, aquest és un vídeo per ensenyar-te a fer de forma automàtica l'índex amb els continguts del treball. Per fer-ho, recordem que primer cal tenir numerades les pàgines. Aquí tenim la portada, l'índex on hi ha el sumari, i aquí tenim la portada. I el contingut del meu treball està paginat i està indicat els títols que hi ha amb els seus subapartats, o títols de nivell 2 i de nivell 3. D'acord? Per tant, això ja ho he indicat, com s'ha vist en el vídeo anterior. Llavors, el que hem de fer és situar-nos aquí, escriure, si volem, que sigui un sumari o taula de continguts. Això va en funció del nom que li vulguem donar, però normalment es diu sumari o, si no, índex, el que preferiu. I llavors anirem des de els menús de dalt, anirem a referències i índex de continguts, i aquí generarem taula automàtica. I quan li direm OK, si ens hi fixem, ell automàticament ha detectat, per defecte surt aquest que no és necessari, i em posa el contingut, que és la colònia Güell, per títols, i aquí ja m'apareixen per nivells amb la pàgina que els hi correspon. Per tant, jo ja no he de fer res més que senzillament tot el que em surt aquí. En cas que, per exemple, jo baixés i saltés aquesta pàgina, clar, ara la galeria d'imatges em començaria a la pàgina 7, i llavors el que hauria de fer és tornar aquí, i veieu que aquí encara marca la 6, faig en gran perquè ho veieu millor, però com que ara és la pàgina 7, em posaria amb el botó dret, actualitzar camp, actualitzar tota la taula, i ell automàticament me la renumera i em posa automàticament a quina pàgina està. D'aquesta manera, jo sempre tinc a punt el meu sumari, encara que jo modifiqui el contingut del meu treball. Espero que t'hagi sigut útil. Si tens qualsevol pregunta o dubte, recorda que pots enviar-nos un correu o omplir el formulari de formació personalitzada. Gràcies.